Desert road from Vegas to nowhere, someplace better than where you've been. A coffee machine that needs some fixing, in a little cafe just around the bend. A change is coming closer, sweetly. I am calling you. I know you hear me. Joves dels Xiquets de Valls. Anem a veure si ho poden descarregar. No ho han fet mai fins ara. Ara és una qüestió de finura de les problemes en el folre. Hi ha un temps. Problemes, atenció que l'hauran de defensar i molt, l'han defensat molt bé. Es pot descarregar la primera vegada de la història que la colla Joves dels Xiquets de Valls descarrega el 4 de 9 al folre. 4 de 9 al folre de
descarregat per segona vegada aquest segle. Una colla descarrega 2 castells de nou la mateixa diada. Com estan les joves? Every time we say goodbye, I die a little. Every time we say goodbye, I wonder why. I can hear a lark somewhere begin to sing about it. There's no love song finer, but how strange the change from major to minor. Every time we say goodbye. I can hear a lark somewhere begin to sing about it. There's no love song finer, but how strange the change from major to minor. Every time we say Segon aleta, castell carregat. Atenció, que això és la història viva del món casteller. La colla joves dels Xiquets de Valls, ara, ja, només amb el 5 de 8 carregat, ha fet la millor actuació d'aquest segle. I atenció que molt probablement es descarregarà. Com estan les joves de Valls? Com estan les joves de Valls? I es mou aquest 5 de... Alegria, però justificada del tot. Justificadíssima, Increïble l'actuació de les joves de Valls, que ha entrat a la història del món casteller, perquè en una mateixa diada ha descarregat el 3 de 9, ha descarregat el 4 de 9 i acaba de descarregar el 5 de 8. El concurs pràcticament s'ha acabat. Eufòria, com no, entre els components de la colla que acaben de descarregar el 5 de 8.
it's not